aquesta guitarra normalment no la toco, llavors la tinc una mica... he canviat alguna corda. No voldria ser el tu, però tu toques la guitarra, Eric Clapton. Sí? Jo sóc l'únic tio que fa 40 anys que toca la guitarra i no n'ha après. Doncs jo veig, mira si et miro amb bons ulls, que per mi toques la guitarra molt bé. Et veig com los gemelos de la María Dolores Pradera. Mira, I l'harmònica no la toques? L'esplèndida Hofner, diatònica. L'harmònica sí que està allà abandonada. Aquesta la que la tocava era la teva cosina Marcelina, no? No, home, no. El que es va firar. I se la feia o no la Marcelina? Es va casar, Hòstia. va tenir 3 fills. I tens cosinets? Sí. I encara veus? No. També estàs barrejant